Diumenge passat, l'11 d'abril, va ser el Dia Mundial del Parkinson, una malaltia neurodegenerativa, crònica i invalidant que afecta 160.000 persones a Espanya i més de 7 milions de persones al món. Per parlar-ne tenim a Pepa Martín, presidenta de l'Associació de Parkinson Terres de l'Ebre. Molt bon dia, Pepa. Hola, molt bon dia. Tens dades de Terres de l'Ebre, de quina afectació hi ha o de quants associats teniu, no? També. De Terres de l'Ebre tinc les dades de fa 2 anys, que estàvem amb 560 pacients amb aquesta malaltia i suposem doncs, que ara s'haurà incrementat. Estic pendent de que m'enviïn de salut les últimes dades. Associem el Parkinson a la gent gran i a tremolors, no? Potser els dos marcats, no? Però quina és la realitat? Què hi ha més a part d'estos tremolors a les mans? Mira, en principi, com has dit molt bé, és una malaltia que es classifica com per gent gran i que la seva simptomatologia és la tremolor. I res més lluny de la realitat. En aquests moments es parla de que un 5% són menors de 30 anys i hi ha un gran ventall entre els 30 i els 50 anys de gent que té aquesta malaltia. En quant a la sintomatologia, doncs és molt variada. Sí que parlen molt de la tremolor, però no tothom que té tremolor té Parkinson i no tothom que té Parkinson té tremolor. Hi ha moltes altres sintomatologies, com pot ser la rigidesa, que és molt comú, com pot ser els bloquejos, com pot ser la dificultat de moviment, com pot ser l'on i l'off que es diu dintre de la malaltia, que és quan et quedes completament aturat sense poder fer cap moviment. Vull dir, es parla de que hi ha més de 50 símptomes diferents i que són també un tema del Parkinson. També la lletra petita, vull dir, la micrografia, és una altra sintomatologia, la manca d'olfacte i de gust, la dificultat en el parla, vull dir que no, el malalt que té Parkinson no solament té No és només este tremolor de mans, hi ha moltes altres formes de... Tot això suposo que quan algú que té algun d'estos símptomes va a fer-se proves i li diuen tens Parkinson, és complicat, suposo, encaixar-ho, no? I més en el que diem, no? La gent se pensa que és només tremolors i a vegades dius, ostres, si no me tremolen les mans, com és que tinc Parkinson? Exacte. Jo, per exemple, en el meu cas, el primer símptoma que vaig tenir és que feia la lletra molt petita i no sabia ben bé què era el que em passava, no? I quan després, al cap d'un temps, em van fer les proves, doncs va resultar que era això. Per fer la lletra petita. Quan escrius, fer la lletra petita. Sí, molt, molt petita. Jo normalment tenia el traç gran i em posava a escriure i em costava molt fer la lletra grossa. La feia molt petita i a vegades fins i tot no em sortia el traç perfecte de les lletres. I en cap moment vaig pensar que això podia ser Parkinson. I tot això què comporta? Quines dificultats us trobeu en el dia a dia, no? De cara a la societat, de cara a les tasques diàries? És una malaltia que en el dia a dia dona moltes dificultats. Dona moltes dificultats, primera perquè a l'hora de desenvolupar-te la lentitud, és una altra de les simptomatologies, vas molt més lent, a l'hora de caminar doncs, no sempre pots caminar normal, sinó que moltes vegades arrosseguem els peus, inclinem molt el cos, després hi ha els moments que parlava d'on i off, que és quan et quedes completament bloquejat, hi ha els moments de rigidesa on imagina't tu que et poses tot el cos rígid i a partir d'aquell moment doncs, has de començar a fer coses, no? Vull dir que són simptomatologies que dificulten molt el dia a dia, però bueno, amb una mica de bon humor i de ganes de tirar endavant doncs va sortint, no? Però és bastant dur.
Existeixen teràpies o medicaments per a, no dic fer desaparèixer, però fer minvar totes aquestes problemàtiques? Sí, afortunadament avui en dia hi ha molts medicaments, eh, però que no tots són gratuïts. Vull dir, hi ha molts medicaments que ens van aprovant i et van... Hi ha uns que et donen uns efectes secundaris, uns altres ens donen uns altres. Vull dir, fins que no trobes un medicament que més o menys et reguli i t'estabilitzi, doncs costa una mica. Però, bueno, afortunadament, doncs, que existeixen i això fa que sigui bastant portable la malaltia, no? En tot això suposo que la tasca d'una associació com és la vostra és clau, no? Per a seguir tot el procés des d'acceptar-ho, diguéssim, fins a pues, això, saber portar el dia a dia. És importantíssim la tasca que fem des de les associacions. Primera, per donar suport, perquè és una malaltia que és molt incompresa, i tant pel malalt com pel familiar. Llavors, des de les associacions el que fem és donar suport al malalt principalment. Però, a més, doncs, com que la Seguretat Social no fa les teràpies que són beneficioses per aquesta malaltia, doncs nosaltres ens veiem una mica obligats a tindre un fisioterapeuta, una logopeda, una assistenta social, una psicòloga, en el nostre cas tenim musicoteràpia també. Vull dir, totes aquestes teràpies són positives per tota la gent afectada. I a més, doncs, el tindre contacte uns amb els altres doncs, és una manera de fer-nos suport. No? Vull dir que la persona que no està ficada en una associació i no es troba bastant aïllada de tot. És Sí, important. en aquest sentit podríem dividir una part professional, no? Tot aquest equip que has comentat, i per l'altra la part social, no? De parlar entre vosaltres, no sé si només els pacients, diguéssim, o també entra en joc la família, inclús, no sé si l'entorn més amistats. Tan important és l'associació pel malalt com per la família. Pensa que conviure amb un malalt de Parkinson no és fàcil i, per tant, doncs, qualsevol suport que té la gent, el cuidador o la persona que conviu amb el malalt, doncs és molt important poder compartir i poder treballar amb gent que coneix exactament què passa dintre de la malaltia i amb els familiars. Pel que fa a aquest equip professional, quin és el procés d'ajuda? O el que dèiem abans una mica des del punt de l'acceptació fins el poder aconseguir el dia a dia, no? Sí, bàsicament, bueno, l'acceptació és molt important per realment el malalt posar-se a treballar amb allò que li convé, però també és molt important la feina que fa una logopeda, perquè, per exemple, pels problemes que tenim amb la parla i amb la deglució, doncs la feina de logopeda és molt important. El fisioterapeuta doncs, fa la funció de fer els exercicis que són necessaris per mantenir el cos i per poder mantenir l'activitat del pacient. Pensa que amb la rigidesa i amb el bloqueig del cos, si no fem una mica d'exercici o una mica d'exercitar el moviment, la dificultat encara és molt més gran. Després la musicoteràpia també ens ajuda a trobar aquells punts on la música pot ajudar-nos en el nostre dia a dia, vull dir, sembla una tonteria, però és molt important. I la treballadora social, amb el que respecta a tot el tema d'ajuts i tot el que afecta al malalt i en aquest cas a l'associació. I després la treballadora social també doncs, per treballar la quotidianitat, que també és important pel malalt. No? Cada cas és un món, no? Hi ha dies que les afectacions són moltes, però hi ha alguna clau, no? Un primer pas per a poder acceptar i adaptar la teua vida al Parkinson?
El primer, el més important és dir, bueno, el Parkinson, bueno, jo una mica la meva teoria és el Parkinson m'acompanya, però no és la part fonamental de la meva vida, no? Perquè si ens deixem portar per ell, pues arribaria un moment que no faríem res més que mirar-nos el melic i estar pendents de tota la influència que ell fa sobre nosaltres. És molt important l'actitud que li posem i això és molt important valorar-ho i ho saps quan realment et poses en mans de professionals. Deia abans que este diumenge va ser el Dia Mundial del Parkinson. Donada la situació actual, com heu commemorat este dia enguany, no? Fa pocs dies. A més, també tenim, no sé si de cara a l'any passat va ser pitjor, perquè estàvem en ple confinament, llavors no es va poder fer absolutament res perquè també el confinament venia de justet un mes o no arribava. Vull dir, si hi havia alguna preparat es va haver de cancel·lar completament. L'any passat vam haver de cancel·lar tot el que teníem preparat i aquest any no hem preparat res, però bueno, hem fet... bueno, hem parlat molt del Parkinson, vam fer amb un grup que som un grup molt divers, de diferents llocs del territori català i fins i tot ara del territori espanyol, que és gent que es considera, bueno, que som gent que la malaltia ens ha afectat en un període bastant jove, vull dir, el que se'n diu el Parkinson temprano, que se'n diu, que és gent que des dels 30 als 50 va ser diagnosticada la malaltia. I hem fet un vídeo per mostrar realment què és la malaltia, quina sintomatologia, alguna de les sintomatologies que tenim i, a més, a l'edat a la que es va ser diagnosticada. I és un vídeo que afortunadament ha tingut molta acceptació i ha corregut molt i que si no l'heu vist, doncs a través del Parkimon, de la pàgina de Parkimon.org, wordpress.com, el qual podeu veure perquè és realment molt identificatiu. Els actes presencials, que ara mateix no es poden fer, sempre serveixen per fer una mica de recaptació, per a ajudar en tots estos, pagar els professionals i tot això que deies abans. El que deia, com no es poden fer, quines formes de finançament teniu ara mateix? La gent, ens podem dirigir a Batros per fer donacions? Evidentment, seria molt ben rebudes. Aquest any, lamentablement, com molt bé dius, no hem pogut fer res per poder ajudar a l'associació a tirar endavant. En aquests moments tenim algunes ajudes per part de Salut de la Generalitat i demanem tots aquests ajuts que ens puguin venir d'entitats o de particulars. Vull dir que aquest any, desgraciadament, no hem pogut fer col·lecta i no sé si arribarem a final d'any amb el pressupost que tenim, però bueno, ho intentarem, si més no. I podem fer una aportació econòmica directament cap a Batros, cap a l'associació? Sí, evidentment, us podeu posar en contacte amb l'associació Parkinson Terres de l'Ebre, .org, i llavors amb molt de gust us informarem com es pot fer aquest ajut. No sé si els centres sanitaris ja acudixen o remeten a la vostra associació quan es diagnostiquen els pacients de Parkinson, no? Però quina sol ser la forma que la gent arriba a Batros? Nosaltres pensem o volem pensar que sí, que els centres mèdics aconsellen que s'adrecin a l'associació. Però tampoc no estem massa segurs que això ho facin i ens funciona més el boca a boca o el que fan els pacients i la informació que nosaltres a través dels mitjans fem arribar que venen a nosaltres a preguntar-nos i a informar-se del que fem. Parlàvem abans una mica de que a l'associació no només ateneu als malalts, sinó també als familiars. Quin és el paper o quina és la importància de que els familiars també hi participen? Doncs és tan molt important perquè pensa que el que et deia abans, comprendre
el que és la malaltia pel cuidador o pel familiar que conviu amb el malalt és una mica difícil d'entendre perquè, clar, quan tu et sents normal i de cop i volta el teu company o companya doncs es queda paralitzat i vol caminar i no pot, o vol girar i no pot, doncs et tindrà ganes de dir, bueno, va, tira, no? Fes-ho. I s'ha de comprendre que realment el pacient en aquell moment no pot fer-ho. I llavors pel malalt és de gran ajut comptar que el familiar té tota la informació que necessita, a més que tingui un suport psicològic, perquè clar, no és fàcil veure la persona que estimes o la persona que conviu amb tu que té dificultats per segons quines coses, no? Aquest any de pandèmia que hem vist tots com s'han reduït les nostres, diguéssim, possibilitats, no? Entre confinaments i tot això, com ha afectat més concretament ja per una banda seria als malalts de Parkinson, però també a l'associació, més enllà de que no es poden celebrar aquests actes que dèiem? Doncs mira, el que és el malalt ha afectat moltíssim perquè el fet del confinament, d'estar tancat, de no poder-te bellugar amb llibertat, la manca de moviment per nosaltres és extrema, no? Per altra banda, el Parkinson també, una de les sintomatologies que té en bastants casos, és la depressió o l'apatia. El fet de no poder conviure, no tindre una vida social normal, doncs això també ha comportat doncs, que molts pacients hagin tingut depressió i hagin tingut que estar tractats més directament per aquest tema, no? Per l'estat d'ànim. Vull dir que la pandèmia ens ha afectat, diuen que amb un 75% dels pacients ha afectat, però d'un grau bastant alt. En quant a l'associació, et diria que per nosaltres ens vam veure obligats a adaptar-nos a fer les teràpies de forma virtual. Això va comportar molta gent que no estava preparada per fer-ho, doncs que es donés de baixa i llavors ara hem tornat a reemprendre un control molt exhaustiu del protocol que s'ha de seguir, a tornar a fer les teràpies personals de forma presencial i clar, vulguis que no, doncs això ha sigut una mica anar-nos adaptant a cada moment doncs, amb la situació que estàvem vivint, no? Però bueno, sembla que a poc tornarem a la normalitat i esperem que tots aquells que en el seu moment es van donar de baixa doncs es vagin incorporant de nou. No sé si a partir d'això vols fer algun reclam a l'administració o a qui pertoque per a que posi potser més mitjans, més ajuda? Mira, jo des de fa temps que estic reivindicant que el que fan les associacions en quant al nivell professional, a nivell de teràpies, això hauria de ser algo obligatori per part de la Seguretat Social. Les teràpies que nosaltres oferim, això hauria d'estar a l'abast de tothom, de la mateixa manera que un malalt doncs, que té un mal físic o que es trenca una cama, li fan rehabilitació. El tema és que quan un es fa mal amb una cama té un temps de durada. El Parkinson és permanent. Vull dir, cada vegada necessitem més teràpia, no? Però això ho hauria de cobrir la Seguretat Social i no nosaltres. Nosaltres ens hauríem de dedicar única i exclusivament a donar un suport de recolzament, suport a la família i suport al malalt amb coses lúdiques, amb coses que li facin la vida més fàcil. I llavors tots els nostres esforços anirien destinats en aquest sentit. Aquesta és una reivindicació que jo fa molt de temps que la faig, però em sembla que serà una mica complicat i una mica difícil perquè l'administració no posa les orelles com les hauria de posar.
Ara sembla que els hi poses una mica estirada, no? Has fet una estirada d'orelles, però bueno, queda dit, no? I des d'aquí també un recolzament a l'associació. Esperem que molta gent que estigui sentint això i que ho necessite vos tingui en compte i no només ja per a buscar el vostre suport si tenen la necessitat com a malalts o familiars de Parkinson, sinó també per a poder fer donatius econòmics. Pepa Martín, presidenta de l'Associació de Parkinson Terres de l'Ebre, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos la veu.